Les classes de ciclisme indoor són una activitat dirigida amb molta tradició a La Palma. És l'única activitat que es fa cada dia de la setmana de dilluns a divendres, on abans era ubicada l'antiga sala de musculació. El ciclisme indoor és un entrenament en bicicleta estàtica que s'acompanya amb música. És conegut també amb el nom de Spinning, una marca que el seu inventor Johnny Goldberg va crear a principi de la dècada dels 90. Fa uns anys, aquesta alternativa al ciclisme va aparèixer al nostre país tímidament. Actualment, però, és una disciplina que té milers de seguidors. L'entrenament es fa en grup, sota la direcció d'un tècnic qualificat que s'encarrega de planificar el tipus de sessió i d'adaptar la intensitat de l'entrenament a tots els membres del grup. El ciclisme indoor és una disciplina idònia per iniciar el treball de resistència. Aquesta activitat actua principalment sobre els músculs del tren inferior, quadríceps, femorals, adductors i bessons, i tot i que menys, també sobre els músculs del tren superior, pectorals, dorsals, espatlles, tríceps, bíceps i abdominals. Com que és una activitat de baix impacte, es redueix el risc de lesió. El principal objectiu d'una classe de ciclisme indoor és el treball de resistència cardiovascular. A cada sessió es poden arribar a cremar entre 400 i 700 quilocalories, depenent de la intensitat amb què treballi cada un i la seva condició física. A La Palma aquestes classes són monitoritzades pel Joan Anton, qui és titulat en pilates i en ciclisme indoor, i porta fent classes des de fa 12 anys, 8 dels quals ho va fer als centres DIR de Barcelona. A La Palma porta 5 anys fent de monitor de ciclisme indoor i 3 fent també classes de pilates. A nivell nacional competeix en campionats de bicicleta de muntanya i ha sigut campió de Catalunya en 3 ocasions, i també 3 vegades campió de Catalunya i de Barcelona en la vessant de ciclocross, a l'hivern. En si, l'spinning hi ha 3 posicions. Val? La posició 3, que és com si vas amb una bicicleta aixecat pujant una pujada, que has aixecat amb les cames a dalt. Posició 2, que pot ser sentat o fent running. Running és recte, amb el cos aixecant, treballant quadríceps, val? Amb el cos recte sobre la bicicleta. I després posició 1 és quan fas un pla. Quan vas amb una capacitat aeròbica un 75%, suau, recuperant, posició 1. A veure, tot és base de la maqueta, la música. Val? Depèn si vull fer una capacitat alta o depèn del nivell que vegi jo a la classe, puc fer una intensitat molt alta, val? Cardiovascular, o puc fer una sessió, si és gent més gran, la puc fer baixa, no? Per no elevar tant les pulsacions del client. I llavors va a base d'això. Llavors jo monto la maqueta de música, depèn dels beats de les cançons, pot ser una muntanya o un pla, o puc fer que la gent pugi més les pulsacions o vagin a la seva... Tot és base de la capacitat aeròbica de la gent, el 80%, 85%, 75%, és una manera de treballar. O sigui, segons el ritme de la música, és pujada, baixada o planícia? O un pla. A veure, aquí el que ves... La gent es pensa que el que més se treballa aquí al ciclisme indoor són... Bueno, també es treballen les cames, però el que més es treballa és la capacitat aeròbica, val? El que és en el fondo. Braços també, la zona lumbar també, depèn de la posició de la bicicleta, els braços també, perquè t'ajudes amb el cos, vas compensant a l'hora de pedalar, si ho fas bé, vas compensant la força. I després, bueno, depèn de la classe, pot ser més explosiva o menys. També tot depèn de l'usuari, hi ha gent que s'ho agafa més en ganes i li fica més resistència, o s'ho pren més en calma, si és el primer dia doncs els dic que vagin al seu ritme més que res, fins que van agafant el ritme de l'altra gent. Perquè la gent es pensa que fer spinning, si fica molta resistència, se li faran unes cames i l'únic que fas és definir, comences a cremar greix, pensa que comences a cremar greix als 35 minuts o als 25 minuts. Llavors, per anar bé tindria que fer 3 sessions a la setmana per començar a agafar una mica de nivell i començar a definir una mica. I volum, fent spinning, el que agafaràs és... La gent, quan fa una classe de spinning, nota que les cames com si se l'inflessin, no? I es pensa que el que està agafant és volum muscular. I no. L'únic que estan agafant és que se li estan ficant les cames més fortes, el múscul que té allà, i llavors nota com si se li estiguessin inflant, però que va, el que està és definint, perdent tot el greix. És el contrari, se li aprimaran les cames. I el tipus d'usuari, quin tens? Bueno, és una mica bastant variable, Ara últimament m'està venint bastanta gent més jove, però bueno, una mitjana d'edat de 35, 40, però ara m'estan venint gent de 20
els també jovenets i tot. Qui podria estar interessat en aquest tipus de classe? Bueno, podria estar interessat gent que el que vol fer és posar-se en forma, el que no vol fer és perdre pes també, a la llarga, no en seguida, a la llarga, bastant llarg, i que no vulgui estar a la sala de màquines allà matxacant-se, que busqui alguna cosa més divertit. Quan es va començar a oferir aquesta activitat d'alta intensitat al poliesportiu, l'interès de la gent va ser tan gran que reservaven les bicicletes mitjançant tíquets per organitzar l'assistència dels mateixos ciutadans a les classes. Avui dia les places, tot i estar limitades a 11 bicicletes, la mitjana de participació es troba entre les 8 i les 10 persones a l'estiu i una mica menys a l'època de fred. Cal afegir que l'aigua és un element que no pot faltar en una sessió de ciclisme indoor. El 75% de l'energia que produeix el cos es converteix en calor i la resta en energia mecànica. En una classe d'uns 40 minuts s'hauria de beure 1 litre d'aigua com a mínim. Practicar ciclisme indoor habitualment ajuda a combatre el sedentarisme i millora el to muscular i la flexibilitat articular i lligamentosa, a més de lluitar contra el sobrepès i l'estrès. Aquestes classes es realitzen tots els dies de la setmana de dilluns a divendres en diferents horaris. Si esteu interessats, no dubteu en apropar-vos per rebre informació.